Bona nit. La direcció del festival vol fer públic el seu agraïment a les persones que integren la brigada municipal per la feinada ingent que han fet durant 5 dies per posar a punt l'estructura d'aquest espai meravellós. No era fàcil adequar un pavelló poliesportiu i convertir-lo en una sala de cinema i a la vista està que ho han aconseguit. Moltes gràcies. Fidel a la seva manera de veure el cinema i la societat que li ha tocat viure i entendre, Ramon Térmens aprofita l'ocasió que li ofereix la dona il·legal per ficar el dit en diverses nafres i remenar-lo bé. El tema més evident és la immigració i a partir d'aquí dispara cap a la prostitució, la justícia, la corrupció policial, l'eutanàsia, la parella, els manters, Open Arms, els CIEs. La dona il·legal és un relat complex i exigent i alhora amè, perquè és una pel·li de polis. Per presentar-nos la dona il·legal tenim el Ramon Térmens i una bona i variada representació del seu estupendo equip. Endavant. Ara feu-vos... Poseu-vos per la foto. Vols parlar i presentar? Hola. Bon vespre. La veritat és que personalment és una alegria tornar al festival. Abans recordava amb l'Antonio que el 2012 vam venir i bé, vam guanyar amb la pel·lícula Catalunya Overrales, amb la qual cosa millor record és impossible. I estic content de presentar la pel·lícula que la vam estrenar al desembre de l'any passat, després de passar per tota una etapa duríssima, com tothom, amb moltes interrupcions per la pandèmia, molts retrasos en l'estrena, amb la postproducció parada, i després amb una situació on els cinemes estaven amb una afluència molt baixa a la sala. Ja l'any passat, de fet, l'Antoni va ser de les primeres persones que va veure la pel·lícula i mira, i et diré una cosa, Antonio, que estava jo molt deprimit, crec com tothom, aquell març de l'any passat, i et vaig passar un muntatge que no era ni el muntatge final de la pel·lícula, i la teva bona opinió de la pel·lícula em va fer molt bé, o sigui, realment em vas pujar molt els ànims, perquè estàvem molt de baixó, no sé si t'ho agraeixo, Antonio. Un aplaudiment per l'Antonio, sisplau. De les primeres persones que va creure en la pel·li. Us vull presentar tot el meu equip, o part de l'equip, encara hi ha més gent. Mira, començarem amb la Yolanda Sey, actriu i cantant. De Seis Sisters han tret un nou àlbum, o sigui que aneu a comprar el nou àlbum de les Seis Sisters. Raquel Camón. Àngels Bassas. Amat Alhamso. Parèntesis amb l'Amat. Per què? Perquè l'Amat acaba de publicar el 2 de juny el seu llibre, la seva història, que es diu Tots els Amat del món, Todos los Amat del mundo, on narra la seva experiència vital terrible des de Síria com a refugiat fins a arribar a casa nostra. O sigui que, sisplau, intenteu comprar aquest llibre,
que narra la història de l'Ahmad, que és un llibre més amb una visió humanista de la vida, després de tot el que ha passat, que realment no us el perdeu, sisplau. Gràcies. Adeline Flaun. Boris Ruiz. Abdelaziz El Muntasir. Parèntesis, Abdelaziz El Muntasir, amb la dona il·legal, amb el seu personatge de Hussein, és el primer actor racialitzat nominat de la història dels Gaudí. O sigui que és un gran orgull per nosaltres. Ja que és edició especial muntatge, tenim la muntadora Anna Termens. El director de càsting David Arribas. I la productora executiva, que és la que fa que tot funcioni, Xènia Puiggròs. Després tenim un col·loqui que espero que qualsevol de vosaltres ens pregunteu, amb en Pere segurament fent de moderador, que espero que sigui molt entretingut. I res, si us agradés la pel·lícula o la voleu tornar a veure o la voleu, és tan fàcil com dir-los als vostres coneguts que posin Netflix i allà la teniu. O sigui que moltes gràcies.